de Sant Lluc. Simeó va beneir-los i digué a Maria, la seva mare: aquest infant serà motiu que a Israel molts caiguin i molts altres s'aixequin. Serà una senyera combatut i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats al cor de molts. El dolor de Jesús irromp en Maria de manera sagnant. És difícil comprendre el que la mare sent en aquesta creuada de mirades. El rostre del seu fill desfigurat per la tortura, el de la mare pel dolor. En aquests moments, Maria haurà entès finalment les paraules del vell Simeó. Aquell dia, el temple de Jerusalem no les podia entendre. L'Evangeli ens diu que encara que Maria no les entengués, conservava aquestes coses meditant-les en el seu cor. Quan no podem entendre el sentit de certes creus,